S'ha dit que la literatura és una forma de civilització ben escrita, és a dir, que és aquell conjunt de textos que al final acaben conformant una determinada mirada sobre la realitat i una determinada mirada sobre qui la projecta. Per tant, la literatura forma part de la vida i ens explica la vida. Des d'aquest context ciutadà, des d'aquest vessant cívic, la literatura indubtablement pot constituir una eina de formació cívica, una eina de formació per la ciutadania. Jo sempre penso que llegir ha de poder, com a activitat global que és, incorporar diverses o cobrir diverses necessitats. Hi ha la dimensió més formativa, hi ha la dimensió descodificadora, de que saber llegir en el fons és sempre saber interpretar i per tant saber llegir textos ens ajuda a estar més ben predisposats per ser capaç d'interpretar críticament la realitat i aquest també és un dels deures d'una ciutadania activa, no? I que per tant el ser lectora és crítica i per tant està complint millor el seu paper. Per què és important la poesia? Perquè la poesia és un acte d'amor cap a la llengua i és un acte de comunicació total. És la plenitud de la comunicació quan la poesia realment assoleix els seus objectius. El poeta està content d'haver dit allò que volia dir, allò que volia expressar des del seu interior i, per tant, l'aprenentatge, l'estudi, el treball de la poesia és una cosa que és fonamental per l'aprenentatge humà. La poesia i l'educació sempre han format una aliança pràcticament des de l'antiguitat. Si pensem, per exemple, en la Grècia clàssica, doncs l'educació en gran part es vehiculava a través de la poesia. Poemes com l'Odissea, la Ilíada eren recitats davant les masses, eren donats a conèixer als infants, a les noves generacions, i era una manera tant de transmetre la llengua en una de les seves expressions més altes, diguem, artístiques, com també els valors culturals i les tradicions d'un poble. Hi ha hagut poca presència a la literatura a l'escola, o la literatura ha anat perdent presència a l'escola i hauria de tenir un lloc primordial. D'entrada, pels infants i els joves és una manera d'entrar en l'imaginari col·lectiu que compartim una determinada societat, un determinat context sociocultural. Per tant, pels infants, pels joves que s'incorporen a la societat d'avui, és importantíssim que coneguin referents, arquetips, elements simbòlics, expressions que ens configuren com a humans en un determinat context sociocultural. La literatura ens eixampla el nostre món, no? El camp de la nostra imaginació creix amb la lectura. Per això la lectura és bo que es converteixi en addicció perquè ens nodreix. I ens nodreix, potser no ens fa més grossos o més musculats, però sí que ens muscula el cervell i això ens ensenya a anar per la vida i jo penso que ser més feliços, no? Fins i tot. La literatura és una eina fonamental per despertar l'esperit crític. És cert que hi ha literatura d'entreteniment, literatura per passar l'estona, i després hi ha un altre tipus d'enfrontament de l'individu amb el fet literari, que és aquell que pretén enriquir sentimentalment, intel·lectualment, emocionalment a l'individu, el que llegeix. Jo diria que des del nostre punt de vista de veure quins són la nòmina dels nostres escriptors, estem vivint un moment en el qual s'ha produït un reconeixement i una assumpció dels nostres grans escriptors, tant dels que actualment podem considerar escriptors consolidats, com de la nostra tradició literària més immediata. Jo crec que una bona literatura, una literatura sana, és la que atén el present però tampoc oblida el passat i que per tant sap ubicar a cadascun dels seus autors en el lloc que mereixen. L'escola té el deure d'oferir varietat d'obres literàries als infants per permetre precisament que s'incorporin en l'imaginari compartit que tenim, que puguin tenir una riquesa de vocabulari,
que puguin obrir nous mons, que puguin créixer, en definitiva. Aquesta varietat ha de permetre que configurem lectors literaris. Aprendre a llegir literàriament és una manera de llegir concreta, vol dir un lector que sap apreciar l'acte creatiu de l'autor, d'alguna manera. No es llegeix igual literatura que un altre tipus de text. I els mestres, a l'escola, cal tenir-ho clar, d'alguna manera, que es tracta de donar eines per saber interpretar, per saber llegir en clau literària. Per fer això cal que els mestres llegeixin literatura, que n'ofereixin als infants, que tinguin estones de qualitat per llegir en veu alta als nens i nenes. Vaig començar a fer de mestre molt jove amb una dèria que m'ha acompanyat a la resta de la meva vida professional, que era intentar que quan els nens i les nenes, els nois i les noies acabessin l'escolaritat, arribessin a ser lectors per gust, per plaer, sense que ningú els hi obligués. I durant aquella època em dedico a veure quina era la producció editorial d'aquells moments i quines eren les existències de llibres a les biblioteques escolars. I amb la meva sorpresa m'adono que la poesia pràcticament no hi és present, és la gran oblidada en aquells moments. I pensant quina pot ser la causa, m'adono que probablement estem pagant el tribut d'un ensenyament d'una escola tradicional que el que feia era enfrontar en fred el nen amb la poesia i centrar totes les seves ensenyances en uns aspectes molt més teòrics i, per tant, tot aquest fet allunyava el nen de la poesia. Convé que a les aules entri la literatura a través de diferents suports, diferents formats, i per tant ens referim a les noves tecnologies, a les aplicacions per tauletes, als ordinadors, però també al format de llibre i en objectes artístics, àlbums, etc. Aquesta multiplicitat de formes pot fer que l'alumne connecti d'alguna manera amb una obra i no amb una altra, depenent del moment vital, de l'experiència que tingui. Aleshores, ens convé d'alguna manera obrir el ventall de possibilitats perquè el nen trobi la forma d'entrar en el fet literari, en el món literari, i pugui d'alguna manera anar explorant formes diverses, conegui autors, comprengui diferents obres i vagi creixent en aquest horitzó literari i es vagi formant en aquest sentit. En etapes superiors, sobretot a partir de la secundària i del batxillerat, potser la poesia fa una mica de por, perquè s'associa no tant amb expressió artística i amb expressió dels sentiments i de les pors i de les esperances humanes, sinó que s'associa amb dificultat. Crec que això és una cosa que segurament ha fet mal. S'ha presentat sovint la poesia com una mena de text retòric, artificiós, en què el que importava, el que destacava era el joc una mica gratuït, amb complicacions del llenguatge i gairebé sense contingut. Penso que aquesta manera de presentar la poesia no respon a la seva realitat. Jo penso que hi ha criatures que tenen molta facilitat en aquest món poètic, més que no pas els adults a vegades, no? Que jo tinc un alumne a la classe que per qualsevol cosa fa un text poètic, diguem-ne. Per tant, és explotar-ho amb ells, no? Facilitar-los i presentar-los-en moltes, llegir-ne moltes i animar-los a que s'animin a fer de poetes. La poesia a l'escola queda en moltes ocasions relegada a les festivitats, al Nadal, a Sant Jordi, i en canvi la poesia connecta directament amb els infants i els joves. Els agrada jugar amb les paraules, el sentit dels poemes, les metàfores, les rimes, etc. Aleshores, i la poesia és eminentment oral, té una força oral especialment. Aleshores, els nens i nenes han de tenir aquesta experiència oral per entrar després en el món de la lectura, de la poesia. Han d'escoltar poemes d'una manera natural a l'escola i en qualsevol moment.
És importantíssim que convisquin amb la poesia d'una manera agradable i que en puguin gaudir en tots els contextos i que entenguin que la poesia va més enllà de moments puntuals, de festivitats, com dèiem, o de treball d'autors, sinó que pot omplir la nostra vida perquè ens ofereix una mirada nova a l'entorn. El nen, el jove, té la possibilitat d'anar engreixant, d'anar sedimentant en la seva ment tota una sèrie d'informacions i de coneixements que a la llarga són els que han de generar aquest esperit crític. Aquest esperit crític en el sentit de l'individu que té la personalitat pròpia, que no és un macell que fa allò que li diuen que ha de fer, sinó que davant dels fets de la vida, dels fets polítics, socials, culturals, econòmics, té una perspectiva pròpia. I aquesta perspectiva pròpia només es pot aconseguir, a mi em sembla, a través de la cultura. Enfront del pensament convergent, mecànic, reproductor, l'escola ha de potenciar el pensament divergent, lliure, creatiu. L'escriptor Marc Soriano, especialista en literatura infantil i juvenil, deia que el camí més curt entre el llibre i el nen passa per la seva pròpia expressió. Adequant-ho al tema de la poesia, diria que el camí més curt entre la poesia i el nen passa per la seva també pròpia expressió, pels seus propis poemes, que li fem venir ganes no només de llegir, sinó d'escriure els seus propis poemes. Encarar-te un text poètic és posar-te davant d'un mirall que et torna una imatge de tu mateix, no? I per això a vegades la poesia pot tenir aquest punt de disconfort perquè t'obliga a projectar una mirada que et revela una sèrie d'informació en el qual llegir tot sovint és llegir-nos, no? I fem un exercici de ventriloquia, ens col·loquem en aquest jo dels textos i ens acabem descobrint a nosaltres mateixos. Però, per exemple, el que m'agrada moltíssim és descobrir persones, espais, paisatges que també eren de la meva vida, diguem-ne, i que llavors hi surten. Llavors, m'agrada llegir-ho molt, i sobretot això, sobretot la del pare. Llegeixo d'altres, però en aquella hi trobo un plus afegit. Cosa que és el que dona a vegades a la poesia, que et trobes reflectit tu en moltes coses de sentiment o de vivències que una altra persona que és més capaç d'escriure-ho sobre paper et diu que tu no sabries dir. Llavors és molt gratificant, penso, llegir poesia. Perquè Catalunya és una potència poètica, algunes de les millors obres de la poesia, de la literatura catalana, són de poesia, i necessitem que les futures generacions, a part d'adquirir el català a nivell pràctic, generin un vincle afectiu amb la llengua. I penso que la literatura, i en concret la poesia, és una gran eina per aconseguir això. El missatge és clar, és que tot el que sigui llengua elaborada i elaborada d'una manera interessant, anava a dir bonica, però esclar, també pot ser lletja i interessant, però la llengua que ens fascina dels grans poetes és la que ens pot elevar com a persones, no? Ens pot enriquir l'esperit i ens pot ensenyar moltes coses, fins i tot pràctiques. No només es tracta de mirar els núvols, no? Al contrari, es tracta de mirar els ulls dels altres i de mirar el món, i de mirar la realitat, i d'aprendre com és la realitat d'una manera molt més afinada a través justament de la poesia. Des de la Fundació Miquel Martí i Pol volem contribuir al llegat educatiu, cultural i social del poeta Miquel Martí i Pol. Pensem que una de les millors maneres de fer-ho és apropar la poesia als infants. Per aquest motiu hem vist escaient apostar per les noves tecnologies, ja que els infants les tenen com a eines diàries, tant d'aprenentatge com de joc i de gaudi. L'aplicació a l'univers poètic de Miquel Martí i Pol està pensada amb una voluntat pedagògica molt clara, amb la qual cosa nosaltres el que pretenem és que l'infant s'apropi a la poesia, però alhora tingui la possibilitat de compartir aquesta experiència que ell farà llegint i interpretant i comprenent els textos poètics de Miquel Martí i Pol.
Amb aquesta eina pretenem que l'usuari pugui entrar a l'univers poètic de Miquel Martí i Pol. L'autor deia: visc en un poble petit, en un país petit, i tanmateix vull que quedi ben clar que això que escric ho escric per a tothom. És a dir, que Miquel Martí i Pol escrivia el poble de tothom, escrivia la fàbrica de tothom, i parla amb uns sentiments que tots ens hi podem veure reflectits. Així doncs, quan entrem a l'univers poètic de Miquel Martí i Pol, podem transitar per tot un fris il·lustrat que va de la primavera a l'hivern. Close your eyes, I'll dream away with you. Lullabies, humming right along. Aquesta aplicació presenta els poemes de Miquel Martí i Pol en un entorn cuidat plàsticament fins a l'extrem. Els dibuixos que acompanyen els poemes, tant quan són per ser llegits com quan se senten recitats, dient adéu-siau a tothom, amb un gran gest del cap i envejant la muller dels que passen. És un entorn cuidat molt especialment i que permet també treballar a les escoles o també a casa l'educació plàstica. L'elaboració ha estat fonamentalment artesanal i hi ha hagut un procés de digitalització posterior per adaptar-lo a aquesta nova tecnologia que ara ens permet construir aquest discurs per mitjà de l'aplicació. L'aplicació presenta textos extrets dels llibres La fàbrica, El poble, Per molts anys, Bon profit, Cantat al poble. I aquests textos els trobem repartits en tot aquest fris estacional i amagats a darrere d'uns elements que es fan visibles perquè pampalluguen, perquè es mouen, perquè creen interès. L'església i el pont, i aquí veiem coses que es mouen. Que sí, que veiem objectes que es mouen. Need a little sunshine. What a day for feet. Podem veure-hi els canvis estacionals. Podem descobrir-hi textos poètics amagats. Quan l'infant entra en aquest univers poètic de Miquel Martí i Pol, pot interactuar amb els textos poètics a partir del joc. Cliquem aquestes rodonetes amb una estrella que ens surten. Jocs de temps. Jocs, amb temps, pot ser també amb temps. Tenim jocs que et permeten conèixer que els poemes estan compostos d'estrofes, que les estrofes estan fetes de versos i que les paraules conformen aquests versos. Close your eyes, I'll dream away with you. Lullabies, humming right along. When you're feeling lonely, when the stars are dim, I will love you only, love you to the end. Let's go out for a drive, need a little sunshine, need a little sunshine. What a day for feeling alive. El que volem amb aquest univers poètic és que l'infant coneixi diverses maneres de construir poemes, conèixer els aforismes, conèixer els haikus, d'una manera simple, amb el gaudi. A més a més, tots aquests poemes estan locutats, estan recitats, perquè pensem que la rapsòdia és una part indissociable de la poesia.
L'infant pot conèixer textos poètics, però a més, i arribats a un punt, es pot engrescar a ser poeta. És per això que hem construït un apartat que se'n diu el taller de poesia i que permet als infants escriure els seus propis textos poètics. Que també et permet recitar-los, gravar-los, guardar-los i fins i tot compartir-los amb les amistats o amb la família. Llegim els poemes i hi ha paraules. Per què aprenem poemes? Perquè aprenen les coses en català. Perquè és divertit.